Va, que és tot un món, eh? Parlem a partir d'ara de la Societat Ocellaire de Torelló, que és de les més antigues del país. Va néixer el 1845. Per què començava d'aquesta manera que tenim algun problema? Una, perquè els ocells en fred, res de res. Han d'estar en un lloc arrecerats. I l'altra, que a partir de les 5 de la tarda canten poc. Ho solucionem tot plegat. Acompanyeu-me. Entrem al teatre, justament al teatre de Torelló, on ens esperen els ocellaires i, a més aquí, amb una miqueta més d'escalfor. Hola, què tal a tots? Bé, home. Molt bé, situadíssims, i tant que sí. Escolteu una cosa. Li està explicant en Xavi Coral que comencem amb problemes. I doncs? A partir de les 5 de la tarda canten poc. No poden estar en fred. Les condicions allò perfectes, són uns senyoritos. Sí o no? Venen de casa bona. Venen de casa bona. I van molt ben tractats. Molt bé, per imatge, ara mateix aquí tenim uns cartrons que els telespectadors no poden apreciar ben bé els ocells. Els traiem a la de 3, va, 1, 2 i 3, tots. I ara haurien de cantar molt més del compte. A veure, sí o no? Fent aquesta acció de treure cartrons, què estem fent? Ara comencen a brillar perquè les que tenen ganes de cantar, les que mouen la cua, Les que mouen la cua tenen ganes de cantar. Aquí hi ha una que canta, la veus? Sí? Aquesta ja està fent. I aquesta també. I aquesta també. Josep, m'has fumut com una cossa aquí al costat? M'has decantat allò de cop i volta. Per què? És la gran afició. Però què estàs fent ara? Comptant les cantades d'aquesta cadernera. De quina? D'aquesta? Deixa'm No, agafar el l'altra. micro. Quina? Quina? Què està passant? No estan acostumades al micro, eh? Si et molesta m'ho dius, eh? Ara No. les estàs valorant. Què els hi estàs fent? Si em vols contestar alguna de les preguntes, me la contestes, eh? Aquesta cadernera ha fet 3 senyals, 3 passacants. Ai, per això col·loques aquests 3 punts vermells. El que passa que al micro no hi estan acostumades. Val, li tret el micro, així podrà cantar Poder més. no hi tornarà, però sí que en té ganes. Sí. La veus que Fa com uns moviments així, com si fos una va brillada, senyoreta. busca, com que vulguem dir, soc més jo que tu. Sí. Estan cantant, estan puntuant, veieu com els van marcant, ells es van fer les seves Aquí n'hi ha explicacions. 3 de costat, que tots els 3 han fet una cantada cada una i aquesta n'ha fet 2. Sí. Ara aquesta ha estat a punt de tirar-se una altra vegada. Si ho torna a fer, que està a punt, veus com aixeca el cap, que està a punt de cantar? Ho intento veure, sí. Doncs li tornem a posar un altre Aquí en canta senyal. un altre. Aquí en canta una altra. Una. Aquesta està cantant Ha més del fet una compte. senyal. No volen que li acosti el micro, No. per tant serà complicat veure com canten, però fixeu-vos, sí. Oita-la, Són aquestes. 2. Oita-la com canta. Aquestes són les bases del concurs. Ara va cantant, ara va cantant. Ara pots dir el Mira disco. quina alegria. Ara s'estan entenent, aquests dos són parella? Aquell és el més valent. Aquell és el valent. I encara hi vol tornar-hi. Escolteu, aquesta Senyals. Si va cantant i arriben a 10, jo trauré les senyals i posaré aquesta de 10. Llavors hi haurà un jurat que comptarà. Els que no arriben a una quantitat de senyals van a fora. I les que passen d'aquella quantitat continuen anar seguint les remeses, que t'explicarà molt ben Josep, el president, que estan més enterats que jo en aquest aspecte. Molt bé. Estem parlant amb una de les societats ocellaires més antigues del país. Hem tornat a tapar, si us fixeu, amb cartrons cada una d'aquestes gàbies. Traiem els cartrons, així sentirem doncs, el cant. Recordem que aquí tenim mascles, mestres, mascles, i el que fan a través del cant és marcar territori els uns amb els altres. Ho he explicat bé? He entès alguna cosa del vostre món? Molt bé, sí. Molt ben explicat. Escolteu una cosa, hem parlat del concurs, també de les puntuacions. Hi ha un tema que volia tractar perquè hi ha telespectadors que segur que ho pensen, no? Aquells telespectadors que diuen sí, molt aficionats als ocells, però els tenen engabiats, amb gàbies, tancats. Per què no s'hi tanquen ells? Què els hi contestaríem? Que tens resposta, José. Bueno, hi ha gent que no entén que un ocell pugui estar engabiat. En canvi, sí que podria dir que hi havia un passerell penjat i se li va acostar a la femella. Li va dir, com és que estiguis tan content i aquí engabiat? Diu, aviat ho entendràs. Tinc un amo que em dona aigua neta i menjar. Diu, cosa que tu has de voltar per aquests camps ensofetats i per aquests rius contaminats. Diu, bé, vaja, estàs més tu engabiat que jo volant. Doncs aquesta és l'explicació que donen ells per defensar-se. Una de les anècdotes. Una de les anècdotes. Suposo que n'hi ha una de moltes, com pots saber en Pere, un Quico. Espera que en tenim alguna altra. No, perquè aquí a Torelló generalment ha sigut sempre un poble d'ocellaires i no ha arribat mai a aquests crits al cel que ens fan contra els ocellaires. Però sí que és veritat que
tenim un sector ecologista que sempre ha mirat que això ho ha vist com un martiri, i van equivocats, perquè les cases que tenen ocells, almenys els ocellaires, els cuidem i els mirem com si fossin quasi de la família. I ells haurien de comprendre que nosaltres ho tenim perquè ens agrada i no per fer mal als ocells. Que m'ha agradat abans, quan començàvem, que dieu de vegades cuidem més a l'ocell que a la dona. Això m'ho heu arribat a dir, una mica sí, eh? Mare de Déu, més val que no en parlem més del conte per no entrar en problemes. Deixeu-me acabar amb el president d'aquesta entitat que va néixer el 1845, i continueu amb força i amb socis, perquè en teniu molts. 345 actualment. Molt bé. I amb concursos d'hivern? Comencem a principis de novembre i fins a final de febrer, cada diumenge a quarts de 10 de la matí. Molt bé. Em passeu el passarell, sisplau? Passeu-me'l, que és que jo, vaja, m'agradaria que baixi aquesta connexió, perquè sempre a en Xavi Coral li dic que és un passarell. Home, doncs mira, acabem amb aquesta imatge, Xavi. Aquest series tu. Passadell. No ho veig bé, Sí. Maco per això, No el veus bé, el passarell? No el veig gaire bé, sí. És maco, no? Ara. Ara sí? Molt bé, Espartac. És preciós, és el que canta més bé. Com una almeja. Ja es veu la semblança, se salten a la vista. Home, i tant. Té més pèl, però vaja, té un aire, sí, l'aire el té. En fi, anava a fer una referència al porc que tenies abans entre mans. Gràcies! No cal, Xavi, quedaries malament. Adéu, Xavi. Gràcies, Espartac. Tornarem després cap a Torelló. No marxeu, perquè avui tenim un dia molt literari. Hem parlat amb en Ferran Torrent. És una...